Amb el confinament i l'obligació de quedar a casa, el passat 2020 destacarà per la baixada en el consum. S'ha venut manco, però s'ha reclamat més. Que ha habido más conflictividad por esto que digo, porque las compañías no siempre han respondido a las demandas del consumidor en el ejercicio de sus derechos legítimos. Mentre que el passat any 2019 va haver-hi 8.590 reclamacions, el 2020 n'hi ha hagut 8.974. En alguns sectors l'augment en un any és entre un 30 i un 40%. Destaquen, com sempre, les reclamacions de les empreses de telecomunicacions i les de transport, però a les compres en línia, al sector comerç, també hi ha hagut moltes queixes que s'han tramitat a través de la Direcció General de Consum. En internet o a distància, sí que la ley establece un derecho de arrepentimiento del consumidor en 14 días desde que recibe el producto, no desde que lo compra. Y hemos recibido quejas y reclamaciones de consumidores que han comprado por internet y que han devuelto el producto y la empresa no lo ha aceptado. Pero lo hemos recibido. O no les han devuelto el dinero, Ha habido de todo. Consum destaca que l'any 2020 s'ha resolt també la crisi de les clíniques dentals d'Entix. Una altra empresa ha ofert als afectats poder acabar el seu tractament amb ells. A les Illes hi ha 1.000 afectats pel concurs de creditors de d'Entix.